Els alumnes de cinquè de primària del Col·legi Inspector Joan Capó han estudiat i treballat la història del Via Felanitx, de la importància econòmica i social que va tenir dècades enrere. Aquest és el resum que amb ells n'hem preparat. Avui contarem la història de Felanitx. Els orígens de Felanitx com a població es poden situar al voltant de l'any 2000 abans de Crist, quan arriben els primers pobladors, els quals es remunten a l'edat del bronze. A Felanitx es poden distingir diverses zones i diverses coves, com a la cova dels Bous, el castell de Santuari, la Mola d'en Bordó i el Puig de la Mola. Cap l'any 1800 abans de Crist es construïen grans edificis fets amb parets de grans blocs de pedra i coberta de branques i argila. De l'època romana i ara no s'han conservat gaire mostres de com vivien a Felanitx en aquell temps. L'any 1229, a Mallorca fou conquesta de les tropes catalanes i va posar fi a la dominació musulmana. L'edat antiga hi destacaven felanitxers com el mestre del picapedrer, Guillem Sagrera. Durant el segle XVI, Felanitx va créixer molt. La piroteria es va aguditzar en aquesta època i a partir de 1570 es va decidir construir una torre de vigilància a Portocom que va sobreviure fins al 1919, quan va ser derruïda. Segle XIX, Felanitx, la vida econòmica de Felanitx va ser com esplendorosa com mai havia estat per la producció del vi. Té 18.357 habitants, té 9.209 homes i 9.138 dones. Felanitx a Mallorca del mapa se troba en el sud-est. Els primers pobladors que van arribar a Felanitx va ser en els 2.000 anys abans de Crist. Després també tenim l'economia de Felanitx. Un fet històric de l'economia de Felanitx és que va ser a partir del bus turístic dels anys 60 fins ara actualment. La principal activitat de Felanitx era el turisme. Els llocs de feina creats van ser ocupats principalment immigrants peninsulars. El varen fermar, ja que la pila bàsica a l'economia felanitxera avui en dia. El nucli de Felanitx està mancat d'equipaments dignes i públics de qualsevol poble de la seva envergadura. També és important la fàbrica de lladrilleres mallorquina, maons de fang. El comerç està en una complicada situació, ja que en aquests moments resulta complicada. El fet de posseir una emblemàtica costa i paisatges marítims igualables va donar lloc a la construcció d'hotels i serveis. Una prova física d'aquestes és l'estat ruïnós i símbols històrics de la ciutat i són l'edifici del sindicat i el castell de Santuari. I Felanitx era el centre mallorquí de la reproducció i comerç del vi. La vinya pot viure en gairebé tot tipus de sòl. El vi dependrà més de la riquesa en matèria orgànica del sòl que de la textura. La vinya sempre s'ha plantat a terres menys productives i de més mal cultivar. Actualment la situació ha canviat gràcies a la mecanització del conreu de la vinya. La vinya és un conreu característic de la zona temprada de terra, especialment de les regions de clima mediterrani. Els principals perills meteorològics són la pedra, ja que fa malbé la collita, les pluges fortes d'estiu,
les gelades de primavera, ja que maten les gemmes i les primeres fulles i les temperatures massa altes, superiors a 35 graus, ja que perjudiquen la maduració. En això se li diu cop de sol. La vinya és un arbust llenyós que té un fruit dolç. Estem aquí a la vora d'una vinya, es mostrarem les parts i el cicle. El cep és la planta que ens dona el raïm i la trobem a la vinya. El cep té l'aspecte d'un arbre petit, ja que no el deixen créixer com la conseqüència de les pous anuals. El cep és una planta seca, que té arrels molt profundes fins a 5 metres. L'arrel té la funció d'agafar les substàncies alimentàries per nodrir la planta. La soca està situada damunt l'arrel, el suport de la planta. Els braços són el que aguanta tot menys la soca. El cisell és el que sosté la fulla. El cisell és l'òrgan vegetal especialitzat que té forma d'una tija molt prima. I li serveix a la planta per subjectar-se i poder-se infilar. Els serments són les branques que aguanten el pàmpol. El pàmpol és la fulla que treu la vinya. La redolta és el que aguanta el pàmpol i que s'aguanta els serments. Cingló és una part de raïm formada per uns quants grans. Raïm és el fruit del cep i d'on surt el vi és verma al mes de setembre. Raïm, gotim, rapa, grac, pell, polpa i agó. La vinya no necessita regar-se, però sí que s'ha de cuidar. El cicle de la vinya dura un any. Entre el gener i el febrer se fa la poda, que es talla els serments. Després que la vinya hagi reposat, comença la poda i la plantació. Entre el gener i febrer es poda plantació, quan es tallen les branques. Entre el febrer i març és el plor de la vinya, quan surt saba. Del març i abril hi ha la brotació. És quan la fulla de la vinya comença a créixer. Entre el abril i mai hi ha la floració, que és quan surten les flors i després se formen el raïm. Després de la floració ve el quallat. El quallat és la transformació de la flor en un fruit. El quallat ve després de 2 o 3 setmanes de la floració. I aquest fenomen està en juny. I després del quallat ve el verol. Entre el juliol i l'agost és verol, quan el raïm es trau de la vinya. A setembre es produeix la verma per poder fabricar el vi. I entre el novembre i desembre es repòs vegetatiu, quan les fulles se cauen del raïm. A l'hivern no té cap fulla. A la primavera té les primeres fulles i a la tardor té unes quantes i a l'estiu ja té moltes. Estació ideològica. Ara estem davant l'estació enològica i vos contarem un poc de la seva història. Es va construir en 1913. Ara, en aquest mes, fa un segle i 10 anys que es va posar la primera pedra a l'estació enològica. L'estació enològica és un dels edificis més importants de la història de Felanitx. Allà els pagesos anaven per aprendre a salvar el raïm de les malalties i a fer un vi més bo. L'estació enològica és un dels edificis més importants de l'història de Felanitx i un dels dos edificis singulars que mantenen la memòria del vi de la comarca. Com es pot veure a l'estació, hi ha petites escultures que, com es poden veure, representen el raïm, el parres, la fulla, el pàmpol i la fulla del cep. Es va construir l'any 1913 i l'any 1914 es va fer el passeig. De vora hi havia un element molt important que servia perquè els animals poguessin beure aigua quan anaven al poble. Aquell element feia més anys que l'estació enològica i l'anomenaven llavor o lleó. Des de la seva construcció el 1913, l'edifici que té la seva porta principal, el passeig Ramon Llull, que va passar per diferents etapes que han marcat la seva història. Des del projecte original dedicat a la tasca científica, pedagògica i divulgativa, fins avui que ha estat representada parcialment per als ja diferents serveis públics. I el vi a Felanitx era molt bona indústria, a uns principis del segle XX.
L'estació analògica també va ser una escola. El que feien era estudiar el vi i la vinya. Els pagesos anaven a aprendre salva el rei per les malalties i per fer un vi més bo. Quan es va obrir l'estació analògica, recordem, l'any 1913 hi havia un laboratori farcit d'instruments, pipotes i vasos per analitzar el vi. També hi havia una biblioteca i un celler per guardar el vi que estudiaven. Moltes persones volen visitar l'estació analògica, com per exemple... Un grup d'escolars s'hi va anar en 1918 i un grup d'homes ben vestits hi van anar en 1822. Es va tancar l'estació analògica i es va convertir en una escola femenina. L'escola Joan Esterreig es va obrir l'any 1960. Perquè era una escola femenina, perquè els nens i les nines no podien estudiar junts. Fins l'any 1969 els nens i les nines no podien estudiar junts. Entre els anys 60 i 70 hi va haver l'escola femenina Joan Estelric. L'estació analògica de Felanitx existeix des de fa més de 100 anys, encara que l'anterior s'hagi adaptat a les necessitats del moment. L'edifici continua tret i la seva arquitectura estructural sent la mateixa. Després va ser el PAC de Felanitx i més tard va ser l'Ajuntament, quan es reformaven els edificis actuals. En aquest moment és la seu del Consell d'Infants, Servicis Socials i també està a Fogaiba. Antigament, quan els pagesos tenien vi, el pesaven i després el venien al sindicat. En l'actualitat, l'edifici policia local era un lloc on es pesava el raïm, havent de ser transportat al sindicat. Quan era temps de verema, les cues de gent amb els carros que anaven a pesar el raïm eren llarguíssimes. Avui estem aquí a l'edifici de policia. On hi ha la bàscula. Avui explicarem per què serveix la bàscula i també el pes. La bàscula es va crear quan varen obrir el sindicat. A Felanitx n'hi ha dues bàscules, una que se troba aquí a la de vora la policia i l'altra a Can Damià. El pes de raïm. Primer, per saber quant de raïm tenim. Per pesar el carro amb el raïm, amb una bàscula molt grossa per pesar el carro. Després hem de dur el carro amb el raïm al sindicat per pesar-lo. Estan a la bàscula per pesar el carro tot sol i després resta amb el que pesa el carro amb el raïm de el que pesa el carro tot sol. Exemple, si pesem el tractor amb el raïm. El pes brut. El pes brut es pot calcular sumant el pes net i el pes tare. Que és que calco pesant el camió tot. Després anava al sindicat a descarregar el raïm. A continuació tornava en aquest edifici i pesava el tractor buit. El pes tara. El pes tara és el pes del tractor tot sol sense raïm. Quilograms de raïm. Quan ja ha duit el camió, el raïm, el celler, se pesa només el camió, que seria el pes tara, i després se resta per sobre el pes net. El pes net és el pes del producte, o sigui, el raïm. Ara vos explicaré el que hem fet nosaltres. Nosaltres vam anar en el magatzem de Can Damià i ens vam dividir en dos grups. Un era el raïm i l'altre era el camió. Ara estem davant del sindicat i ho explicarem un poc l'història del vi a Mallorca. Els historiadors es pensen que el vi es va començar per ser estent de l'imperi romà. El vi de Mallorca era més bo i per això s'havia dut per tot l'imperi. El duien dins barques i el vi el ficaven dins àmfores. Les àmfores eren unes gerres primes i llàries fetes amb fang. Per fer-les, primer havies de llevar un palo i una fusta, un palo i una corda. I havies d'enrevoltar la corda en el palo. Quan havies de jugar, havies de posar fang i al voltant. Després havies d'esperar que s'aixullés. I quan s'havia aixullat, el vi de coure. Perquè quan li poguessis el vi, no tornés fas un altre pic. I per finalitzar, li havies de llevar la corda i la fusta. I ja quedava la forma d'àmfora. El segle V va caure l'imperi romà i Mallorca va passar mans dels vàndals. La producció de vi va caure en picat perquè ja no es podia comerciar per la Mediterrània. El segle VI arriba l'imperi bizantí i es va reactivar el comerç del vi.
Al voltant de l'any 700, i els balears passen a ser dels musulmans, tot i que la seva religió els prohibia consumir el vi. Ells cultivaven la vinya i ells van crear un sistema de regadiu que s'anomia sinya i es feia un raïm molt bo. El 1229 Mallorca passa a ser dels cristians, perquè en Jaume I va conquerir Mallorca com els temps dels romans. Feia molt de vi i es va tornar important el comerç i en Jaume I tenia el seu propi celler a Inca. Quan va arribar la filoxera a França, els francesos no podien fer el seu vi. Varen començar a consumir vi d'Espanya i Itàlia. Els mallorquins varen fer molt de vins, varen sembrar molt de vins per transportar en els francesos. La producció dels vi es va recuperar a poc en el 1920 perquè varen posar un peu americà. Els pagesos de Felanitx es varen juntar conjuntament per fer una bodega de vi i era el sindicat. El Collà Cooperatiu de Felanitx és una obra única a Mallorca. Està situada a la localitat de Felanitx. Està situada davall del Puig de la Mola i s'hi pot accedir del carrer Guillem Timoner. El sindicat o bodega de Felanitx va ser edificada l'any 1920, seguint uns plans modernistes. Es va construir entre l'any 1920 i 1922 i va ser un projecte ideat per l'enginyer Ernest Mestre. Per la seva construcció es van utilitzar diferents materials, com per exemple formigó, ciment, combinats amb pedra. L'espai interior es va fer a partir de grans arcs de formigó que aguanten l'edifici. De la façana s'encarrega l'arquitecte Guillem Fortes de Pinya. El sindicat de Felanitx era una fàbrica de vi creada en l'any 1913 i va ser presentada l'any 1921. Es va elegir a la mola perquè té gravetat per tirar el raïm. El raïm ho duien a dalt a unes tines de 15.000 litres. Per la fabricació del vi, els carros a les portadores tiraven el raïm dins les torres i hi havia unes escorxadores que separaven el raïm entre les seves parts. Després el raïm es prensava amb diferents màquines. El most es guardava dins les tines perquè fermentés. La bodega va fabricar i vendre un producte fins al 1923. I es comercialitzava només en el municipi de Felanitx. En 1923 només es venia a Felanitx, però gràcies a la creació del sindicat es va començar a vendre vi per tot Mallorca. Fins que una malaltia anomenada el filoxera va arribar a Felanitx i la producció hi va baixar perquè la filoxera era una malaltia que feia molt de mal a la vinya i tots els treballadors de producció de vi es van anar a Argentina, a San Pedro. Durant la Guerra Civil, el celler va seguir en marxa i d'aquella manera varen poder pagar el deute de la construcció. Després d'aquesta va ser un dels promotors econòmics. En 1990 el celler cooperatiu va començar a mostrar símptomes evidents del declivi. Amb una rebaixada de plantilla i més de 130 milions de pessetes, va rematar en el somni felaní. En el somni industrial del municipi felanitxer. Des de final dels anys 90 va ser tapiat per ser víctima d'accions vandàliques. El 17 de maig de 2001 el sindicat va ser declarat bé d'interès històric. Des de l'any 2019 és propietari del Consell de Mallorca. Actualment estaven fent obres per restaurar l'edifici. El sindicat està situat a prop de l'estació de tren que havia arribat en el 1897, que serveix per transportar vi. Aquí ens trobem a l'estació del tren antiga de Felanitx i avui us explicarem com transportaven el vi. Per dues maneres, amb tren i... El vaixell de vapor. El vaixell de vapor Santuari va ser molt important perquè feia una ruta des de Mallorca cap a França. Perquè a França, en 1862, va pegar la filoxera. I la filoxera era una malaltia que matava la vinya. I a França, òbviament, volien vi. I, bueno, i feien el vi en el sindicat i el transportaven cap a Porto Colom. I de Porto Colom el duen a França.
va durar 8 anys i va quebrar, i se va subhastar. Va ser molt important aquest barco. L'estació del tren. L'estació del tren havia sigut molt important per als felanitxers perquè quan volien transportar quilos de rem en altres països o pobles. El 7 d'octubre del 1897, ja fa 120 anys, es inaugurarà la línia ferroviària, coneguda com el ramal de Felanitx. Aquesta parteix de Santa Maria, passa per Santa Eugènia, per Algaida, Montuïri i Porreres, i després de quasi 43 quilòmetres arriba a la seva parada. Fa 50 anys que està tancada, estava plena d'arbres i plantes, per commemorar que ha passat 50 anys han fet unes jornades de neteja. L'Associació d'Amics de Ferrocarril volen commemorar aquest fet conjuntament amb els seus 60 anys del seu tancament de diverses activitats divulgatives a les poblacions per on va passar. De 150 metres d'andana que havia antes, avui hi queden uns 25 o 30 metres. Se va inaugurar el dia 7 d'octubre de l'any 1897. El seu darrer viatge va ser 31 de desembre del 1967. Fa un temps Porto Colom era un port amb una activitat comercial important. Des d'allà partien vaixells de vi a França. Els vaixells duen el vi a altres bandes del món, sobretot a França. Els vaixells que venien eren de fora, però durant el boom es varen adquirir vaixells més grans per fer la feina aquí, com el vaixell anomenat Vapor Santuari, que es va adquirir en 1882. Any després, quan es va construir el sindicat, l'exportació de vi es feia a través del port de Palma. El vi es duia a Palma amb tren a través de l'estació. El vi es transportava en bocois, que eren com unes botes de fusta però més baixes. Els bocois es duen surant fins al vaixell perquè hi havia molt poca fundària. Quan la filoxera va arribar a Felanitx, les exportacions a través de Porto Colom van disminuir considerablement.